L'Ajuntament de Llombay invertirà més d'un milió d'euros des d'ara fins a cap d'any per tal de millorar i remodelar algunes instal·lacions municipals. Una inversió que de segur millorarà la qualitat de vida de la ciutadania del municipi. Així ho ha anunciat l'Ajuntament de la localitat, encapçalat per José Forés, que ha accelerat la implantació de nous serveis públics i ja ha donat llum verda a la inversió de més d'un milió d'euros per reformar instal·lacions públiques. Des de l'Ajuntament, el primer edil destaca l'esforç del seu equip de govern per a detectar les necessitats del municipi i, a més, treballar per a donar-los solució. No tinc que dir que la major part d'aquesta inversió se farà, s'executarà en 2022, encara que se van a ara a final de 2021, i sí que és cert que s'ha fet un treball que veia ja d'uns anys en, en, darrere, però que ara anem a materialitzar i a finalitzar en este 2021-2022. La quantitat, que estarà repartida en diverses remodelacions, centrarà la seua major part en el Centre Públic Sant Francesc de Borja, on es destinaran 800.000 euros en una remodelació, adequació i modernització de les seues instal·lacions, ja plantejada des de fa anys. Tota la inversió ve finançada pel Pla Edificant i ajudarà a mantenir una qualitat educativa major en tots els alumnes que cursen els seus estudis a Llombay. Les obres per cert, hauran d'estar acabades el pròxim estiu per a poder ser utilitzat durant el curs 2022-2023. És cert que feia molta falta, perquè així anem a renovar, anem a dotar el centre de, de, de nous mitjans, en fi, anem a fer-lo més, més aïllat, molt millor per tots els xiquets i xiquetes que van al nostre CEIP, Sant Francesc de Borja en urbanisme, destaca la reforma i manteniment que es durà a terme en la plaça de la Comunitat Valenciana per valor de 200.000 euros, millorant un dels enclavaments importants de Llombay i ja adequant-ho als nous temps, formant una consciència dins del veïnat més amable amb el medi ambient i familiaritzada amb la sostenibilitat. Dins de l'urbanisme, una altra part grossa se l'endú la remodelació de la plaça de la Comunitat Valenciana, que podríem dir que forma part com un añadit al col·legi públic, el que volem, el que pretengam fer. Per què? Perquè està molt propet, està al costat del centre públic, doncs anem a fer peatonal part de l'avinguda de Sant Antoni, en la qual Eh, farem com si fos un allargament del col·legi que és per on van entrar iixir tots els xiquets i xiquetes al col·le en el qual pues, el farem més segur dotarem de zona verda, de d'àrees d'oci pels més menuts i també pels, pels no tan menuts i per tant pensem que va ser una zona de dinamització de, de la zona escolar del nostre poble. Amb esforç i treball, l'Ajuntament de Llombai aconsegueix així una bona suma per millorar el municipi i la vida de la ciutadania de la localitat.